Volent fer un tancament de cercle, Junts per Cardedeu ha optat per fer del barri del Poble Sec l'escenari del seu darrer acte de campanya electoral, mateix barri on també van iniciar-hi els primers actes. Considerant que és un barri a vegades oblidat, han volgut donar-li aquesta atenció, demostrant que Cardedeu és format per tots els barris i tots els veïns. Per mi és una experiència fantàstica, perquè més enllà del resultat que tinguem, que espero que serà bo i espero que serà l'alcalde de Cardedeu, però més enllà d'això, el viatge que hem fet de trobar-nos la gent que ens hem trobat, que venim de llocs molt diversos, inclús amb mirades del món molt diversa. L'activitat organitzada ha tingut com a target els infants, un acte amb la presència de l'Associació Catalana dels Amics de l'Il·lusionisme, comptant amb un taller de màgia infantil per endinsar els més petits en aquest art i un espectacle perquè poguessin disfrutar tots els presents. Trobar-nos amb un projecte comú que és aquest Cardedeu 2035, això sol, ara em deien, sobretot més enllà del resultat, t'ho diem ara, abans de saber el resultat, això, Xavier, ho has de continuar. I aquí estarem, Junts per Cardedeu afronta la jornada electoral amb tranquil·litat, segurs del seu equip i de la bona feina feta.